objectius que bàsicament són el servei al patrimoni cultural de l'època del barroc, exercint-lo en el territori, en el país i en el territori més proper. Les activitats d'aquesta terra ens parlen d'això, de quins problemes tenim amb el patrimoni en aquesta taula rodona. També he jugat amb una gent que crec que és imprescindible, que és el Museu del Barroc. De la voluntat de voler recuperar aquest patrimoni. Aquesta idea que cada vegada prestem més atenció a aquest patrimoni. Està cerca d'una responsabilitat compartida, no? Hem de fer un equilibri entre la seva funció cultural, que és la que n'ha tingut sempre, amb una funció cultural. I Carles Gavé és al mig d'aquesta cosa, d'aquest règim que